La primera ruixada ha estat la del mamut, que ha donat el tret de sortida a la tercera edició de la fangada. Petits i grans, amb les disfresses més inesperades, han començat la carrera corrent un quilòmetre. Després ha arribat al circuit d'obstacles. Enguany els participants han trobat novetats en el recorregut. Hi havia més coses noves i més divertides. I això de l'escuma, el que han posat ara nou, que l'any passat no estava, ha estat molt divertit. Tenen més coses, els inflables, el mamut aquest. Es divertido, porque et mulles y fa calor. El agua estaba un poco fresquita, pero ha sido muy divertido, guay. Volveremos a repetir, el año que viene, hoy no. Muy chulo, y este año hay más obstáculos que el año pasado, muy divertido. Passar per sota d'aquesta reixa ha estat un dels punts més difícils de la cursa, i a més, per acabar-la sencera, calia fer el recorregut dos cops. Al principi la xarxa, però al final he descobert una altra forma de passar-la. El tros d'anar per sota la reixa, costava molt. Doncs sense, només amb els peus, ajupir-te i córrer. L'espuma, perquè i també l'aigua, perquè quan passaves per l'aigua també semblava que estava molt hondo o que no podies nedar. Tota la volta per muntanya cansa molt. La majoria de participants tenen clar que volen repetir. Lo hemos pasado súper bien. Volveremos. Nosotras sí que valemos. Genial, para repetir otra vez. Muy divertida. Muy divertido, muy divertido. Se tiene que hacer más veces al año. Lo necesito. Ahora estoy genial. Més enllà d'arribar primers o últims, la recompensa ha estat per a molts travessar la línia de meta plegats, en grup o en família.